Hola internet, què tal, com va? Fa molt que no ens veiem i que no us faig cap vídeo perquè he estat bastant enfeinat els darrers mesos i estic intentant fer alguns vídeos que són una mica més complicats de fer, almenys per mi, així que trigaré una mica més a ensenyar-vos-els, però mentrestant us volia fer un petit vídeo per explicar per què em sembla tan falsa la idea i tan perillosa la idea d'ampliar la base en un context com el d'ara, que és un context de repressió, diguéssim, que està en alça. Com no voldríem que l'article 155 de la Constitució espanyola s'hagués d'aplicar novament, els encoratgem a que no ho tornin a provocar. ¿TV3 es objetiva? Sí. Sí, es objetiva. Sí. Ajá. Sí, sí. Y los que manipulan son los demás. Sí. Bueno, bueno, si lo dices riendo. Sí. ¿Por qué le traigo este en concreto? Porque este lo ha quitado un afiliado nuestro del parque infantil al que lleva a sus hijas. A tot l'edifici hi ha caigut la teulada per un incendi de matinada. És l'Ateneu Popular de Sarrià, un edifici de titularitat municipal ocupat per joves del barri des de fa uns 2 anys. Era el lloc de reunió d'un CDR. Què vol dir ampliar la base? En el fons, ampliar la base vol dir evaporar el teu discurs, fer-lo menys clar, fer-lo menys dur, fer-lo més vaporós, més gasós, de manera que sembla més atractiu o almenys no genera tantes resistències a gent a qui d'entrada no interessa el teu discurs. Bàsicament, el que està fent, per exemple, Esquerra Republicana quan diu que amplia la base és renunciar a les coses que fan que Esquerra Republicana sigui Esquerra Republicana per agradar a la gent que no li agrada Esquerra Republicana. Això seria l'estratègia. Que jo crec que és una estratègia que en una situació política normal doncs és més o menys acceptable, sempre és acceptable, però és més o menys intel·ligent. Tu pots fer veure que les teves idees són unes, quan en realitat són unes altres, per a l'hora de la veritat, amb el suport que has aconseguit amb aquesta estratègia una mica fosca, aplicar les teves idees amb la força que t'ha donat haver arribat a més gent, no? El que passa és que en el context de repressió en el que vivim, aquesta evaporació es consolida en forma de renúncies. Renúncies constants i que a més són renúncies que estan com en forma de nines russes, no? I aquesta és la idea que jo us volia explicar, que les renúncies que està vivint l'independentisme són extremadament difícils de recuperar i de tirar enrere. Vam començar volent la independència. I què fèiem? Doncs argumentàvem per què Catalunya havia de ser independent. Si Catalunya fos un país independent, podria tirar endavant econòmicament. El primer però, Dian, és evident. El primer però és molt evident, perquè fa tant de temps que parlem del La vull definir com una opció lliure per una voluntat de ser en comunitat i de poder ser responsable. Hi havia molts arguments, no? L'històric, el cultural, l'econòmic, el social, hi havia arguments més bons, arguments més dolents, hi havia un debat sobre això, recordo fins i tot un debat, per exemple, del Margallo i el Junqueras a 8TV, no sé si el recordeu. Conocido el señor ministro, yo apunto alguno. La cuestión de la pertenencia a la Unión Europea, desde nuestro punto de vista, está claramente resuelta. Está resuelta porque está garantizada nuestra continuidad como ciudadanos europeos, puesto que ya lo somos, y esta también es una cuestión que afortunadamente ayer el propio presidente del gobierno español resolvió ante todos los espectadores que han tenido ocasión de verlo en todos los informativos de todas las televisiones. El problema d'aquestes renúncies, les que et porten a defensar de la independència als presos i dels presos del llaç groc, o de la independència als presos i dels presos a que polítics socialistes visitin els presos, com el teu llindar polític, és que tot el que deixes enrere és terra cremada. És contingut polític que renúncies
i que tenies. Era la teva força. Llavors, què passa? Que les tesis que guanyen, mentre tu arronses i evapores el teu discurs, són quines? Doncs les afilades, les que són les dels teus contraris. Són les idees dels teus contraris les que en el teu discurs evaporat entren y fan el forat que volen. Lo que están haciendo es insultar y humillar a millones de catalanes. Insultan y humillan a millones. Habéis ido a parar al partido que piensa mucho más en el futuro que no en los huesos de Franco. Por supuesto, venimos aquí, a Waterloo, porque no hay ni un solo rincón de Europa donde el separatismo nos diga que no podemos venir. Yo solo quiero preguntarles si van ustedes a mantener que los que quitan lazos amarillos generan crispación, porque yo le he traído hoy algo a usted. Tenir una discussió amb algú sobre per què Catalunya ha de ser independent sembla una cosa dels 90 ara mateix. Per què? Perquè l'independentisme ha renunciat a ser independentista. En tot això hi ha un concepte polític que jo el conec en anglès, que es diu The Overton Window, la finestra d'Overton, que explica aquest fenomen, no? The Overton window. It's a concept in political science that says there's this window of ideas the public is willing to accept. Everything inside the window is normal and expected. Everything outside the window is radical, ridiculous, or unthinkable. And the theory goes that if you want to move the window, if you want to change what people think of as acceptable, you shouldn't start here, you should start here, at the extreme. Because forcing people to consider an unthinkable idea, even if they reject it, makes all less radical ideas seem more acceptable by comparison. Per exemple, la pena de mort a l'estat espanyol és una idea que no forma part del centre polític. És una idea que està en aquesta línia. Probablement a la dreta de la dreta de la dreta de l'extrema dreta la pena de mort hi és. El matrimoni homosexual és una idea que fa molts anys no estava en aquest claudàtor de coses acceptables per la societat, però avui en dia ja hi és. Llavors, quan un dels agents polítics estira aquesta discussió cap al seu cantó, per exemple, quan Ciutadans diu que TV3 manipula, vale? I que s'ha de tancar TV3, fa que gent que no és pas de la corda dels Ciutadans, com per exemple Jordi Évole, facin un debat on es posa en dubte la neutralitat i el rigor periodístic de TV3 i de Catalunya Ràdio, per exemple, no? Si a Catalunya una banda va ampliant la base, que és que renuncia a fer reclamacions polítiques concretes, a exigir, a defensar unes posicions polítiques específiques, però en canvi l'altra segueix constantment apretant a nivell ideològic cap a l'altre, la finestra d'Overton, tard o d'hora, mica en mica, anirà virant cap allà. I mica en mica serà inacceptable parlar d'independència, o parlar de referèndums, o parlar de dret a decidir, o parlar de dret a l'autodeterminació, o fins i tot serà fora del que la majoria de gent accepta pensar i dir que els presos polítics són polítics i és una vergonya que siguin presos, i serà impossible i improbable cada vegada més que un ministre o un exministre accepti un debat amb un conseller sobre qüestions relacionades amb la independència. Els objectius polítics de l'independentisme quedaran cada vegada més fora del que la societat considera acceptable i discutible. Per això, l'ampliar la base és una enganyifa. Per això, l'ampliar la base és una mort lenta i tòxica. Acceptes l'intercanvi que suposa tenir més representació política ara a base de fer desaparèixer el teu discurs de la discussió política a canvi de la teva mort futura, perquè el que estàs fent és ara ja no seré Esquerra Republicana o ara ja no seré Junts per Sí, ara seré el que calgui ser per no morir políticament o per no baixar la meva posició políticament. Però si a sobre el que fas és renunciar a un espai polític però tapar-li la porta a aquell que el vol reivindicar i a aquell que el vol assumir, com està passant també, per exemple, en tot el procés de les primàries, això em sembla el colmo ja de l'autodestrucció com a moviment i que l'únic que demostra és que en realitat potser no t'importa tant assolir els seus objectius i el que en realitat estàs més capficat és en sobreviure. Espero que us hagi agradat aquest vídeo de cotxe
Jo espero trobar aparcament. Subscriviu-vos si voleu més comentaris i vídeos com aquest. Poseu m'agrada el vídeo si us agrada. Clar, segur que té. I ens veiem a la propera. Per molt que ens segueixin, s'afronten avui al major desafiament col·lectiu, a la major desobediència continuada, una darrere l'altra. Otra más, ¿no? Las pancartas a favor de los presos independentistas ya no cuelgan de la fachada de la Generalitat, así como la pancarta con el lema Libertad de expresión colocada en una ventana. I les seves presons ens fan por. L'únic que ens fa por és que tot segueixi igual.